Eivissa aquest diumenge està previst que arribin 27 vols a l'illa 5 days internacionals des d'Amsterdam, Stuttgart, Múnich, Düsseldorf i Zúrich, una xifra que segons Aena representa un 71% menys que fa dos anys. Dels vols que han arribat fins ara només ha anat ple el que ha arribat a primera hora des de Barcelona. La resta ha anat amb la meitat de l'ocupació o menys. De moment, segons ens han explicat els agents de la Guàrdia Civil que estan en la zona de control de l'aeroport, el dia es desenvolupa sense incidències. Recordem que els viatgers internacionals poden venir sense causa justificada, però els nacionals han de justificar el seu vol. Nosaltres hem parlat amb tres passatgers que han arribat amb el vol de Madrid a les 11:30 i això és el que ens han explicat. Hemos pasado dos controles, ¿no? Tres, el del QR, luego hemos pasado otro con el detector del PCR si era positivo o negativo y el último que acabamos de pasar ahora mismo, que es el de la Guardia Civil. Y preguntas, ¿de dónde vengo? Con las vías, todo, y ahora un control de identidad y un justificante y saber dónde voy a estar y lo que voy a hacer. Soy residente, estoy estudiando en Madrid y he venido unos pocos días y volver otra vez a la universidad.